és que el solar de Sant Pere ja sap vostè que les herbes quan ve la primavera creixen a tot i plen. Ara ve una època complicada, comença la calor i els veïns ens demanen per favor que si se pot accelerar el desbrossament d'aquesta zona abans que vaig a majors, el tema de les plagues. Després també haurà vist vostè en aquests titulars que comenta, haurà vist també que n'hi ha una curva en el carrer de Favara, en un clot, claro que l'ha vist, si vostè ha vist tot el que nosaltres publiquem. Pues això, n'hi ha un clot allí, els carrils s'estan per delimitar, per favor actuen el més prompt possible perquè és un perill. I a més vostè sap que aquesta curva la gent l'agarra molt ràpid. I en la línia dels pregs també n'hi ha hagut un increment, no sé quin és el motiu, però n'hi ha hagut un increment de gent que va a pescar als motors, que ja feia temps que no s'anava massa, i últimament n'hi ha hagut un increment, i sembla que la gent que va a pescar deixa allò d'una manera un poquet gorrina, per dir-ho el més pla possible, una brutícia màxima. Aleshores, jo li pregaria que per favor, és de veres que igual enviar allí a la patrulla, quan hi ha temes dins el poble complicats, pues igual és complicat, però és de veres que els dissabtes allí se fa un femer i seria interessant anar a donar per més un toc d'atenció i si fa falta sancionar, escolta, és el parc natural de l'Albufera, seria interessant.